sushi o sushi, perquè hi ha diferència. A Sukhom hi trobaràs el millor sushi. Els purins, gallinassa o restes de poda són considerats subproductes agraris i ramaders que s'estan malbaratant, ja que es poden aprofitar com adobs i compostatges. El Consell Comarcal de la Terra Alta i l'empresa Simbiosi han realitzat un estudi per garantir l'aprofitament d'aquests recursos tan necessaris per al sector i adaptar-los a l'economia de la comarca. Han fet una visió de tota la comarca a base de saber i explotar les dades que hi ha de cultius, d'explotacions agràries i explotacions ramaderes, determinar tot allò que es pot aprofitar, que en aquests moments es malbarata, i amb aquests recursos trobar solucions pel seu aprofitament i que donguin idees de nous negocis per aquí a la comarca. L'estudi està dirigit a tot el sector agrícola, especialment als que generen aquests subproductes. Per aquest motiu, també han organitzat una taula rodona per debatre les conclusions amb granges i cooperatives. L'estudi és fruit de les deliberacions i del consens de la taula agrària, que la formen part totes les organitzacions representatives del sector agrari de la comarca. Hasta ara, aquests subproductes representaven o podien representar un problema per a les explotacions. I la idea és mirar si pot haver una rentabilitat, i una rentabilitat que pugui esdevenir una manera de progrés o de desenvolupament econòmic de la comarca. Els investigadors han celebrat la col·laboració del territori amb la iniciativa.